I una nova aplicació mòbil gratuïta orienta sobre què fer en cas de separació i divorci i ajuda a resoldre els conflictes, sobretot si hi ha fills petits implicats. Es tracta d'un projecte pioner engegat pel Departament de Justícia. Un dels objectius és ajudar a establir els temps de visita, un dels motius que genera més conflictivitat en les separacions. Posar a l'abast de tothom criteris objectius a l'hora d'establir règims de visites, vacances, períodes d'estança dels menors o d'estar els menors, els nens i les nenes amb els seus progenitors. Es tracta d'una eina pensada per a pares, mares i el col·lectiu judicial per fer front a determinades situacions on hi ha infants d'entre 0 i 6 anys, ja que aquesta es considera la franja d'edat on comencen a tenir coneixement sobre el problema. A l'aplicació han col·laborat psicòlegs i experts perquè ells són qui tenen la resposta en determinades situacions de conflicte familiar. La primera persona amb qui té contacte una família que entra en separació és amb el col·lectiu de juristes. Per tant, a més preparat que estigui aquest col·lectiu, millor resposta podrà donar en un primer moment i probablement podem prevenir altres qüestions que ens podem trobar posteriorment, que és el que ara està passant. Aquesta qüestió també preocupa els magistrats i reclamen la necessitat d'especialitzar els jutges. Fa molts anys, des de la pròpia judicatura, demanem l'especialització de jutges de família. No tenim jutges especialitzats. Un assessorament extra que li hagués anat bé a la Sònia quan es va separar fa 4 anys. Hi ha un apartat que hi ha tot tipus de preguntes, vale? Que ja és d'alguns pares que s'han qüestionat, que potser tu com a pare ho veus i també et poden servir. Des que el juny es va posar en marxa l'aplicació, s'han fet unes 1.200 descàrregues i un 53% d'usuaris són dones. Ara disponible per Android i a les pròximes setmanes per usuaris d'iOS.